Andreu, que ha guanyat a casa contra el Benidorm, continua encapçalant el grup català de la segona B. Els quadribarrats ocupen el primer lloc amb 62 punts, 9 més que el filial de Barça, que avui ha guanyat a la Nova Creu Alta al camp del Sabadell. Repassem la 26a jornada, ara ho diem bé, de Lliga d'aquesta categoria. El Sant Andreu continua imbatible al Narcís Sala i ha superat la prova de la visita del Benidorm, tercer classificat de la segona B. Els de Nacho González s'han avançat aviat en el minut 11 amb un gol de Tarradellas i han encarrilat el partit quan estaven més fluixos. Maior ha fet el seu 15è gol a la Lliga en el minut 76, però el català Samuel Bayón ha escurçat distàncies en el 79 i ha portat el nerviosisme a la parròquia local, fins que Manolo Lanzarote, a la recta final del partit, ha confirmat el 9è triomf consecutiu del Sant Andreu al seu estadi. Marcar aviat se li ha acabat girant en contra el Sabadell en el seu duel contra el Barça Atlètic a la Nova Creu Alta. L'1-0 de Joel ha arribat en el minut 7 i els de Luis Enrique han capgirat el resultat en una segona meitat demolidora. Jonathan Soriano ha fet l'empat en el 61 i Nolito, tot solet, ha acabat donant els 3 punts al Barça. El davanter andalús ha marcat en els minuts 84 i 89. Ha aconseguit el primer doblet golejador de la temporada i ha fet pujar fins als 9 el seu compte de gols particular. El gol que ha aconseguit Juvenal en el temps afegit ha estat testimonial. Partit boig a Can Peixauet amb un ambient enrarit i en victòria final d'una Gramenet que s'ha avançat al Terrassa amb aquest gol d'Héctor Zaragoza en el minut 8. El segon temps, però, ha estat descontrolat. Sergio Urbano ha empatat per als ballesans en el minut 54 i al voltant de la mitja hora de la represa, un festival. Aaron ha fet el 2-1 en el minut 74 amb aquest cop de cap que bota gairebé sobre la línia. 3 minuts després, un debutant a les files agrenques, el central argentí Daniel Silvani, ha restablert la igualtat fent el 2-2, però la jugada següent, l'àrbitre Medina Méndez hi ha volgut posar cullerada, anul·lant aquest gol a Aaron i posteriorment expulsant el visitant Carroza, una de les 3 expulsions que ha patit el Terrassa en aquest partit. L'únic que ha sabut posar ordre a tot plegat i fer que la Gramenet aprofités la superioritat ha estat Pedro García. El davanter colmenc ha marcat el 3-2 en el minut 79 i ha resolt l'enfrontament en el temps afegit, firmant la primera victòria de la Grama en els últims 6 partits. També va guanyar el Badalona 0-1 in extremis a Logroño, un partit que encara no els podem oferir per motius tècnics. En canvi, ni l'Espanyol B ni el Lleida han estat capaços de foradar la porteria rival en un duel dramàtic per la permanència, un marcador que els condemna a tots dos després de la victòria del Vilajoiosa. I el Gavà finalment ha vist a Dénia com li expulsaven Òscar en el minut 3 de partit, un llaç massa pesat per als de Jaume Bonet. La primera part l'han aguantat prou bé, ja que només han rebut el gol de Tessa Remon en el minut 8, però en el segon temps, 2 dianes de Manolo Bueno han liquidat el partit i han ensorrat una mica més el Gavà, que ja té la salvació a 10 punts.